I amb aquesta sortida i amb la festa ens diríem adeu a tots. Moltes gràcies per haver-nos vingut a veure i que ens deixin una bona fira del port. Nosaltres som les gitanes de Santa Eulàlia de Ronçana. Ens podeu venir a veure el cap de setmana del 2 de març al Centre Cívic Cultural La Fàbrica de Santa Eulàlia de Ronçana. Una tuneladora donació d'instal·lacions per anual, una caixa de bombons donació d'Espart Bomboneig, una cartera i una cartoplora donació d'Estany de Bomboneig, una gorra donació de